Aquesta nit anem a mostrar-vos els problemes del canvi climàtic per tot arreu del món. El nostre reporter Pleirin ha viatjat per tot arreu del planeta en comptar d'investigar què està passant. Farem la primera connexió amb ell. Pleirin, ¿estàs ahí? Bona nit, Natalie. Ja he arribat. Estic ací a la ciutat de Pequín i podeu veure un núvol negre que envolta tota la ciutat. No és que vagi a ploure, no. És la contaminació que no deixa viure als ciutadans de Pequín. Perdoneu, què és aquest núvol que ens envolta? És per la contaminació. Ningú controla els gasos de les fàbriques ni els seus residus. Contaminen l'aire i també les aigües dels rius. No respecten la natura i a les ciutats no es poden respirar. Estimats telespectadors, ja heu vist com està el pati a la Xina. Tornem la connexió amb els estudis centrals del Ràfol. Molt bona nit. Gràcies, Pleirin, per informar-nos d'aquesta situació. No és l'únic lloc on hi ha problemes. El nostre reporter amb el seu coet supersònic ha viatjat a l'oest, Amèrica, per tal de contar-nos què està passant. Pleirin, ¿estàs ahí? Sí, Natalie, així estic. Això sembla una pel·lícula de vaqueros. Per així he trobat uns habitants de la zona. Ara es preguntarem quins problemes n'hi ha per així. Senyor Francis Relámpago, heu notat algun canvi últimament? Sí, així no es pot viure. Quan plou, l'aigua està contaminada i l'aigua de rius no es pot beure. I vostè, Billy Bank, vol afegir alguna cosa? Les nostres vaques s'estan morint per beure l'aigua contaminada dels bassals. Això és un verdader desastre. La contaminació industrial és la causant d'aquesta pluja àcida. Si no parem això, què farem? Les nostres plantacions de dacsa s'estan contaminant. Què farem? Estimats espectadors, ja heu vist com està la cosa a l'oest. A més, heu pensat que es menja la carn de les vaques i la dacsa dels camps? Nosaltres, els humans! Però què estem fent? Amb aquesta informació tornem als estudis centrals del Ràfol. Bona nit! Gràcies, Pleirin. La cosa no pinta bé. Estimats telespectadors, ja heu vist els problemes del canvi climàtic. Què estem fent en el nostre planeta? Evitarem la catàstrofe? Pleirin continuarà viatjant supersònicament per informar esta vegada des de Rússia. Es veu que allí també hi ha problemes. Pleirin, ¿estàs ahí? Sí, Natalie, així estic. Vaig a col·locar-me el barret que així deu fer un fretorro de morir-se. I per allà he vist 3 habitants de la zona. Ara es preguntarem quins problemes hi ha per això. Perdoneu, heu notat algun canvi últimament al clima? Canvi? Portem tota aquesta roba per entrar-los on hi ha aire condicionat. Quan eixim al carrer ens ho llevem. Que vostè no té calor? Doncs ara que ho diu, molta! I vostè, què opina? A Sibèria hem tingut que canviar el ren per els camells. Són els únics que poden suportar aquesta calor. Això ja pareix un desert. Ara ens passem el dia en la platja jugant a vòlei i prenent el sol. Hem canviat el barret pel biquini. Estem tornant-nos. Això sembla Copacabana. Estimats espectadors, Natalie, ja veieu que l'apocalipsis està a prop. Tornem la connexió als estudis centrals. Bona nit! Disfruta mentre pugues, estimat Pleirin. A este pas no sé què serà de nosaltres. M'informen des de la central que Pleirin ja es troba a l'Amazones, ja connectat a la tribu Yanomami. Pleirin, ¿estàs ahí?
Efectivament, Natalie, ja he arribat. Estic així, amb la tribu Yanomami. Estic amb la jefa de la tribu Tiki Ojo de Jaguar. Bon dia, senyora Tiki. La resta del món voldria saber quins problemes teniu per la zona. A tot el planeta estan passant coses estranyes amb el clima i la natura. Així venen la gent del vostre continent a tallar els arbres. Amb aquests arbres fan paper. I en aquest paper que no reciclen, tenen que tornar així a tallar més arbres. I apenas queden pocs arbres. Pregunta-li a la meva tribu i veuràs. Ja ens ha quedat clar. Natalie, estimats espectadors, ja vegeu que la cosa a l'Amazones és caòtica. Tornem la connexió als estudis centrals. Bona nit. Gràcies, estimat Pleirin, per la teua informació. Però, què estem fent? Què està passant? Els prepars no sé què serà de nosaltres. Però, atenció, m'informen que Pleirin té més informació des de l'altra part del planeta. Pleirin, bona nit, estàs ahí? Sí, Natalie, tinc noves notícies des del Sàhara. He pogut contactar amb una tribu saharaui que estan contant unes coses molt estranyes. Millor que us en conten elles. Bon dia, senyora Tailaender. Ens podria donar detalls de la situació? No sabem molt bé el que passa així, però fa uns mesos va començar a baixar la temperatura, cada dia un poc més, cada dia un poc més, i ara ja quasi no podem eixir al carrer. En ple desert del Sàhara estem a 20 graus baix zero i continua baixant. Això és insuportable. Ja no sabem d'on traure més roba per a posar-nos. A més, està tot congelat. Els animals, les plantes... D'ací poc ja no hi podrem ni menjar. Hem passat a anar en camell pel desert a patinar sobre gel en l'arena congelada. No entenem res. Què està passant amb el clima? La veritat, no tinc ni idea. El planeta s'ha tornat boig. Fred per ací, calor per allà... Si no canvien les coses, no sé què serà de nosaltres. Amb aquesta informació, tornem la connexió als estudis centrals. Bona nit. Espectadors, habitants del planeta, tenen que averiguar el motiu d'aquest desastre. El nostre reporter recorrerà tota la galàxia per tal de buscar una solució. No sabem qui pot ajudar-nos, però si hi ha algú, Pleirin ho trobarà. Atenció! M'informen que Pleirin ha trobat un laboratori clandestí, un lloc que ningú coneixia. Pleirin? Sí, Natalie, estic a un lloc estrany on sembla que fan investigacions i experiments. Així hi ha uns personatges que, segons les nostres indagacions, són ni més ni menys que les deesses de l'oratge. Intentaré acostar-me per entrevistar a cadascuna i averiguar què està passant al planeta. Bon dia, senyores! Voldria saber per què el clima del planeta s'ha tornat boig. El clima està boig perquè vosaltres, els humans, no cuideu el planeta. Contamineu l'aire amb tantes fàbriques i tants cotxes. Utilitzeu tant de paper que per a fabricar-ho, en compte de reciclar-lo, talleu tots els arbres que teniu a l'abast. Contamineu i malgasteu l'aigua dels rius i mars. Les plantes van morint i les terres cada vegada es pareixen més a un desert. Com que no recicleu, els plàstics contaminen la terra. Molts utilitzen productes químics, pesticides i fertilitzants que contaminen l'aigua i la terra. I els aliments que mengeu deixen de ser saludables. Quasi tots vosaltres consumiu i consumiu i consumiu i consumiu tant que heu de fabricar i fabricar i fabricar i això és una despesa que el planeta no pot suportar. Molts de vosaltres no cuideu ni la natura ni els animals. Tireu el fem a qualsevol lloc i hi ha vegades que abandoneu i maltracteu els animals. Vale, teniu raó. Però què podem fer per a solucionar aquesta dramàtica situació? Què podem fer? Ajudeu-nos, per favor! Però si és molt fàcil! Per a cuidar la natura podem reduir el consum de coses innecessàries. També podeu reduir el consum d'aigua. Gasteu només aquella que necessiteu.
Si recicleu el paper, no haureu de tallar més arbres i les selves i els boscos depuraran l'aire del planeta. I si feu l'agricultura i la ramaderia ecològiques, no les contamineu amb pesticides i fertilitzants i l'alimentació serà més saludable. Si cuideu i estimeu la natura, entendreu tot allò que estem dient. I el clima tornarà a ser com abans. Doncs ja sabeu, espectadors, el nostre planeta és la nostra vida. Tornem la connexió als estudis de Natalie Schools. Bona nit. Face down, booty up, timber. That's the way we like the wood. Timber. I'm slicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber. Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going down. Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going down. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember.